Estàs pensant en tancar el teu balcó o la teva terrassa per guanyar espai al teu menjador? Doncs abans de fer-ho, escolta aquest vídeo per evitar-te problemes. Només per començar, el balcó o la terrassa estan considerats elements comunitaris. Per poder-ho tancar, necessitaries el permís unànim de la comunitat. Si aconseguissis la unanimitat de la comunitat, hauries d'anar a l'Ajuntament a demanar la llicència d'obres per poder fer el tancament. L'Ajuntament t'està esperant amb els braços oberts. Però si tu el que tens és pressa i vols saltar-te l'acord comunitari, que tampoc l'obtindries, ni la llicència de l'Ajuntament, que tampoc l'obtindries, i fas el tancament unilateralment, que sàpigues que et pots enfrontar a sancions entre 600 i 6.000 euros i, evidentment, retirar tot el tancament que has posat. Si realment t'estaves plantejant tancar un balcó o una terrassa, no t'ho recomano. Tens dubtes sobre la teva comunitat? Escriu-me a comentaris.